El club nàutic era el port i separava amb les seves instal·lacions el moll de la costa del moll dels pescadors. És a dir, el port comercial ja feia temps que s'havia quedat petit, del port de pesca. L'entrada al club es feia per les escales d'un edifici que presidia la plaça de circunvalació, que desguassava el moviment dels dos molls i l'advocava cap a l'interior de Tarragona o cap a les carreteres. El seu restaurant es menjava del peix de Tarragona i, tot i que no era l'únic a tenir bon gènere, sí que és el més car del port, cosa que li donava bon to. En Jaume Pons era un home afable i eficaç, sabia fer la seva feina i, el que era més important, tenia nas. Tenia un sisè sentit que li indicava quan una operació aniria bé i quan no, quan una persona o una societat eren fiables i quan sota l'aparença de normalitat s'estava cuinant alguna cosa estranya. Es van asseure vora els finestrals, damunt del mateix moll on hi havia atracades algunes dotzenes de iots, la majoria petits i discrets, damunt d'aigües olioses. Un dels pantalans ens tancava la vista del mar obert, sempre lluminós i d'un blau verd intens a la Mediterrània. Margarida Aritzeta, el correu de Trípoli.